parlem de sexe, parlem de sexologia, doncs si parlem d'aquest tema ha d'estar amb nosaltres la Pilar Ribes. Pilar, què tal? Bona tarda. Bona tarda, què tal? Ja te trobàvem a faltar, eh? Ah, ja feia dies, sí. Sí, feia dies que dèiem, com és que la Pilar no ve? Imagina't, això del sexe cada 15 dies... Ai, no, és l'espai sexual. No, procurem que la gent tingui una mica més d'assiduïtat, sí. Clar, perquè això de l'assiduïtat, cadascú té el seu ritme, Pilar, sí, hi ha sí. una norma... El problema és quan tu no tens la mateixa que la parella, llavors tens un conflicte. Ah. Sí, sí. Avui parlem de parella? Bueno, parlem d'algo que els atanya als dos, no? Que és el consum de pornografia. Quan parlem de consum de pornografia, simplement hauríem de diferenciar les joguines eròtiques al consum de pornografia pura i dura amb unes imatges, amb una pel·lícula? Una cosa és adornar la sexualitat amb petites cosetes, no?, de jugueteria, llenceria i coses que més o menys ens poden ajudar a estimular, i l'altra cosa és que quan un dels dos o els dos anem a consumir doncs, més aviat coses més en tipus pel·lícula, no? Pel·lícula que ens l'han fet a mida, perquè la cosa visualment ens entri. El problema és les pel·lícules X o les pel·lícules més S, no?, més sensuality. Hauríem de diferenciar, perquè no ens va igual la cosa. Doncs comença a explicar-nos una mica, Pilar. Per exemple, si tu vas a preguntar... Desenvolupo el que ja he preguntat aquests dies, que ja saps que sempre que vinc aquí he incordiat uns dies abans a la gent, no? Sembla que els nois són bastant més llançats a l'hora de dir que consumeixen, doncs no se n'amaguen, i és d'agrair que la gent tingui aquesta tranquil·litat de dir sí, jo m'agafo una pel·lícula, me la poso, m'animo, i després la feina tinc d'enganxar la xicota, no? Bueno, què passa a les noies? Que a vegades si hi ha alguna que ho consumeix, que sí que li agrada veure certes pel·lícules, doncs com que li fa una mica més de costa més ser tan sinceres, eh? I a més, les imatges que visualment ens entren a les noies són bastant diferents a que els hi entren als nois. Ara volia preguntar això, és la mateixa, la pornografia per dones és igual que la de l'home? No, ens entra molt diferent. Pensa que els homes són molt visuals i nosaltres som molt d'oïdes. Si ens entren per aquí i ens entren bé, ens expliquen bé quatre cosetes, no, que se quiten les imatges, eh? Vull dir, la nostra imaginació entra en joc. Però als homes els hi pots estar dient el que tu vulguis, que si els hi passa una imatge per davant, com que la segueixen una miqueta més. Són més visuals. Vale. I a partir d'aquí doncs ja... I a partir d'aquí tira que te va, no? Per exemple, coses que m'han explicat aquests dies, la gent que he preguntat, doncs la gent sembla que no, que tu ara imagina't algú de la teva família molt proper a tu, no, ja no vull dir els pares, no? Que te'ls imaginis veient allí al sofà o a la xeslong veient una bona pel·li, en plan, l'Imperio de los Sentidos, no? Te costa, aquella imatge se te fa una mica... O tu te recordes alguna època que te l'has ficat alguna? Jo m'acabo dormint en segons quines, són avorridíssimes, perquè a vegades has de fer un acte de fe i dius, la vaig a veure, no? Són una mica dures, una mica avorrides, no? L'altre pot estar amb els ulls com a plats, no? O alguna amiga teva li pot agradar molt, però tu pots acabar dormida. O a la millor tu et poses una pel·lícula d'aquestes que estan més fetes per a dones, no? Línia com les que fa últimament el Conrad Son, no? Que són així una mica més suaus, o algunes que fa alguna directora dona. Doncs sembla que les dones ens entren més, tu estàs, que t'estàs excitant i que t'està entrant bé, però veus que el teu xicot s'ha dormit. És a dir, els entra diferent. I això ho hem d'entendre. Què passa moltes vegades amb les noies que els hi hem preguntat? Que s'ofenen, que diuen, no, si me té a mi, per què necessita una pel·lícula per excitar-se? Què no en temps a mi? I a vegades això ha portat a molta baralla. I a la consulta ens ho trobem els sexòlegs, que les parelles es barallen perquè ell vol veure coses o vol emportar-se-la amb ella, que vegi alguna pel·lícula amb ell, i ella no vol. Doncs ho hem de respectar. O sigui, s'ha de respectar i s'ha d'incentivar, o sigui, una persona, o en el sentit que moltes vegades, fins i tot, si no tens parella, pots consumir-ne en el moment que tinguis parella, com per exemple ara, que ara explicaves tu el fet, deixes de consumir-ne o com va això? N'has de poder parlar. Jo sempre dic, n'hem de parlar de tota la parella. Si tu ets una persona que visualment allò t'entra bé, doncs la llàstima és que la teva parella no sàpigui respectar aquesta àrea. Ara, el tema és trobar l'equilibri també perquè la teva parella no s'ofengui. És a dir, hem de poder negociar una miqueteta, d'acord? O a vegades la noia diu, és que jo em queixo que la meva parella no fa preliminars, va directe al tema, no? Té una sexualitat supergenitalitzada, va a que no em deixa escalfar motors. Doncs també li has d'explicar perquè ell no és adivino, no? Doncs que a tu t'agraden certes coses, doncs volem que ens endivinin a vegades, però no volem que ell doni rienda suelta a l'alimentació del nervi òptic. Doncs hauríem de trobar una miqueta aquest equilibri. Pilar, per cert, la pel·lícula porno és igual que una fantasia sexual? És diferent, la fantasia sexual la crees tu i és una cosa que te l'has de treballar. L'altra és bastant més passiu, tu et fiques allí, te la poses, o sigui, d'ejercicio físico és insertar i play.
és molt fàcil. El problema és quan te deixes allí la cinta i venen els teus fills, no? O ve algú, i anem a veure el DVD de la comunió, i puf, no? Et surt una bonica pel·lícula d'aquelles, no? Fotut. Hi ha gent que és addicta a aquest tipus de cinema? Hi ha gent que té greus problemes i que avui en dia hi ha un apartat de noves addiccions, doncs gent que està enganxada a internet, gent que està enganxada a mirar, no? O al voyeurisme, coses d'aquestes. Doncs hem de procurar que fins a cert punt sigui placentera la cosa i a partir de cert punt constitueix un problema. Per què? Perquè t'interfereix en el teu fluir normal i corrent. Si tu consumeixes de quan en quan alguna pel·lícula, doncs la teva parella pot entendre i pots negociar que beguis, no? Però el problema és que si cada dia necessites veure una pel·lícula i entre descansillo i descansillo d'imatge calenta, doncs a la parella li fas alguna cosa, però quan comença a vindre una altra imatge calenta, tu deixes amb la parella tindre història i estàs només per a la televisió. Allò ens constitueix un problema. O sigui, en el moment, qualsevol addicció, aquí avui perquè estem parlant en la pornografia, però en aquest cas, en qualsevol moment que això que porti un problema per portar la teva vida quotidiana amb normalitat, aquí ja... Aquí necessites una miqueta d'ajuda, és a dir, si us ho podeu embastir dins de la parella i podeu parlar-ne, doncs endavant, però a vegades hi ha molts retrucs i tot això anem guardant-ho, ja no dic que ho fem les dones, sinó que els homes també ho fan, es van guardant aquelles coses a la motxilla i llavors el dia que hi ha un ensurt, sí, perquè tu, surten els perquè tus, no? Llavors cada vegada que tu fas un tu, és com si li tiressis una bala a la parella. Hem de procurar no acumular. Hem de parlar a temps, parlem amb els bons moments, perquè quan vinguin els moments aquells més tendres i més d'allò, no surtin les ràfegues, no? Pilar, en el moment de treballar una teràpia de parella, surt molt la pornografia? Parla molt el tema de les parelles que moltes vegades un dels dos membres necessita aquest tipus d'estímul? Surt en el moment en què un dels dos... En el moment de factura? Sí, quan un està molt enfadat, no? I a vegades això m'ho trobo més amb les noies. Les noies acostumen a acusar més als nois, no? Doncs és que ell es posa una pel·li guarra, i t'ho diuen així, i a mi passa de mi. No, a tu també et fa cas, el que passa que primer ell s'alimenta el nervi òptic i després ve a per tu. Clar, problema, que tu estàs la cosa més calenta a l'aigüera, vull dir, o al congelador. Doncs clar, l'altre va bastant més calent i la noia doncs necessita el seu tempus. Si ell tingués potser més picardia, i això els hem de dir als nois, us ho heu de treballar amb les xicotes, no? A vegades també passa que en les parelles que són homosexuals també hi ha consum de pornografia i també hi ha insults a vegades. Vull dir, dos nois poden fer un consum visual i els alimenta per igual la cosa i hi ha noies que no. I que a vegades una parella heterosexual vegi una pel·lícula pornogràfica de noies, de lesbianes, pot ser que amb ell l'exciti molt, però que amb ella li provoqui un rebuig absolut i llavors se'n va al traste la relació. És a dir, trobem l'equilibri entre el que me gusta i el que a ti te repudia. Si trobem aquest equilibri, doncs, bueno, pot anar bé. No és ni bo ni dolent. Ja, Pilar, no és bo ni dolent, però hi ha conseqüències de consum de pel·lícules porno? Hi ha un consum, o sigui, hi ha una conseqüència, que si tu consumeixes molt certes imatges, doncs què passa? Que després tendeixes a atribuir-te. I què passa? Pues que molts nois veuen a certs actors pornos superben dotats, es miren a si mateixos i li agafa el complejo del vestuario, no? Guai, que bien me veo los pies. Sí. Doncs mira, no m'acabo de... Llavors, molts nois alguna vegada han pensat que l'estàndard d'home és aquell que fan començar a buscar per internet a veure què puc fer amb allò que jo tinc d'una mida estàndard, a veure si ho puc incrementar. I hi ha una demanda potent, no? Per exemple, de alargamiento de pene, que pongas esto en la cabeza y le crecerán los rizos maravillosos. Vull dir, la gent comença a consumir aquestes coses. I això passa, i si vols un dia d'aquestos en parlem. I les noies, doncs clar, veure aquelles noies estupendes que a vegades tenen relacions sexuals d'índole que sigui, i dius, impossible que s'ho estiguin passant bé fent això amb aquestes postures, perquè si ho fem tu i jo acabem amb una mesquixada per algun lloc. Però clar, elles ho passen tan bé que dius, doncs això deu ser l'estàndard, i diu, anem a provar, ho proves i acabaràs fent-te un problema, vull dir, i pel·lícula que tots coneixem, 9 setmanes i media, tu veus allò i intentes al vespre la història aquella i te pegaràs un talegasso que pots fer-te un esguins, potser ens veiem per l'Arnau. Vull dir, el que fica les pel·lícules no sempre està ajustat a la realitat. I aquelles coses que surten en aquelles pel·lícules no estan a vegades ajustats a la nostra realitat. Que també hi ha pel·lícules que surten actors molt estàndards, amb panxeta, s'agraeix. Que les pel·lícules avui en dia comencen a sortir condons, s'agraeix. Però quasi sempre les noies són super fervoroses, super expressives, super sonores i super depilades. I a vegades no.
Això té problemes. La realitat pot ser una altra. Ja no parlo només de tamanys de parts fàl·liques. En època de crisi, afecta la pornografia en el sentit de consumir? Hi ha més consum de pornografia? Pensa que és una cosa barata, m'ho descarrego d'internet o faig una llogada estratègica. Barata si tu descarregues il·legalment. Clar. Que aquesta és Però, una altra. però tu saps que el consum via internet és la cosa més buscada. O sigui, la paraula més buscada d'internet és sexe. Doncs què passa? Que aquesta gent fa un consum a altes hores de la nit, a la millor estic atxitxarrat, que estic neguitós, o estic a l'atur, la dona se'n va a treballar, o el marit fa 1000 hores per poder portar la família endavant, doncs jo me fico a internet i pum, pum, pum. Clar, puc acabar bastant avorrida o bastant col·lapsada del tema. Això després repercuteix a la meva sexualitat. Ha perdut aquell encant. O sigui, t'has desensibilitzat d'alguna manera. Ho has vist de tots els colors, a tots els tamanys, a totes hores i a totes les postures, com que després que te pot sorprendre. O ho fico en pràctica o no. I has perdut l'encant de la química, no?, de la teva parella. O sigui, el secret està tornar a la realitat, veure qui tens al costat i a partir d'aquí gaudir-lo. Clar, i si perds una mica l'encant, intenta recordar en aquella època que la teva sexualitat era més bona. Intenta veure què has perdut pel camí, intenta recuperar-ho. Però tornem-hi, hem de parlar, hem de dir què volem, hem de ser una mica assertius, no? No esperar que l'altre ens endivini, i si no, li hem de regalar a la parella una bola de vidre. A mi, sempre ho repeteixes això, però és que és cert, moltes vegades sempre creiem que la persona que tenim al davant, ja sigui la parella, company de feina, el que sigui, ho ha de saber tot de nosaltres i nosaltres tot d'ell. No, perdona, a veure, les coses s'expliquen, no? Però és com tot, per exemple, si ahir algun home volia veure el Barça-Arsenal, doncs és molt important això, doncs he de dir, carinyo, després el que vulguis, però me deixes veure el partit de cabo a rabo tranquil i me faig la cerveseta? Cap problema. T'ho diuen bé? Tu encantada, sí, carinyo, que guanyi el Barça. I ja està, cap problema. Pilar, moltíssimes gràcies. A tu. Fins a propera. Fins a la propera.